A totes i tots per haver vingut un dia més i amb la situació extraordinària que estem vivint aquests dies i més amb el que ha passat entre el dia d'ahir i el dia d'avui, ens trobem que hi ha 20 persones de Reus investigades o imputades per part de, i denunciades a cap i a la fi per part de la Policia Nacional Espanyola. Consideràvem que calia organitzar una mostra de denúncia a tota aquesta situació. Avui hi ha hagut una roda de premsa aquí a l'Ajuntament per part de tots els grups municipals i de l'alcalde, doncs, que també estan imputats, per firmar un manifest demanant que aquelles persones, aquell cos policial que el dia 1 d'octubre es va dedicar a recórrer les nostres comarques, els nostres pobles, apallissant a gent de totes les edats per reclamar el simple dret de posar un paperet dintre una urna per decidir lliurement el nostre futur, ens trobem que a dia d'avui moltes d'aquestes persones estan imputades o investigades i que probablement això anirà més, no sabem si a Reus o en altres llocs. Per tant, davant d'aquesta situació consideràvem que cal continuar al carrer, cal demostrar que no els hi tenim por, que això és casa nostra i que volem decidir lliurement i legítimament el nostre futur i per tant volíem tornar a sortir al carrer. Ara un company de feina d'alguns de les persones investigades o imputades us llegirà el manifest que han redactat. Perdoneu. Com que la cosa va per llarg i no sabem com anirà, però probablement la justícia, que de justícia en té poc i està bastant polititzada, continuarà fent la seva excel·lent feina al servei del poder executiu, hi ha guardioles per la caixa de resistència. Tot anirà a pagar multes, sancions, tot el que pugui anar succeint els propers dies. No sabem si a fruit de la vaga general de l'altre dia hi haurà una nova onada repressiva, per tant cal que anem acumulant recursos per quan tot això arribi a estar preparat. Així que qualsevol persona que vulgui fer una aportació, aquí el company amb la guardiola serà benvinguda. Moltes gràcies. Bona nit, gràcies per estar aquí. Companyes i companys, la situació no només és greu, insostenible i vergonyosa, sinó que hi ha qui pretén que empitjori cada dia que passa. És una deriva que no podem normalitzar, no a l'Europa del segle XXI. Abans de res, si us plau, volem agrair tots els suports rebuts des de que s'ha fet pública la notícia. És impossible respondre i anomenar totes les persones, col·lectius i organitzacions que no només han donat suport, sinó que han ofert tot el que poden, des de diners, assessorament o col·laboració. Aquesta és la nostra força. És per això que encara som aquí. Gràcies, moltes gràcies a tothom. Fa quasi un mes va ser el torn dels Jordis. Fa una setmana van anar pel govern. Avui ven anar per nosaltres, la gent que només demanem llibertat. Llibertat per poder decidir el nostre futur. Un futur que no ens cansarem de repetir. El volem obert a tothom. Pensi com pensi. Vingui d'on vingui. Som una societat oberta, integradora, inclusiva, diversa i sobretot valenta, alegre i unida. I no ens faran canviar. Algunes persones han rebut citacions per anar a declarar els propers dies 23 i 24 de novembre al jutjat de Reus per respondre a una acusació d'incitació a l'odi, coaccions i malversació de fons públic. Repeteixo, incitació a l'odi, coaccions i malversació de fons públic. És una denúncia presentada pel Cos Nacional de Policia en una macrocausa que pretén adjuntar persones, accions i organitzacions sota aquesta acusació. Però totes aquestes accions poden fer arribar a pensar que la separació de poders a l'Estat espanyol no existeix i que seguim sota una operació orquestrada amb un objectiu clarament polític. Han de saber que poden empresonar persones,
però mai les idees ni la il·lusió de ser lliures. I no hem de ser ingenus. He començat dient que la situació era greu. Aquesta macrocausa, que inclou persones de totes les edats, treballadors públics com els bombers, regidors i regidores d'aquest ajuntament i persones que no tenen cap connexió entre elles, ens fa veure que demà ens pot passar a qualsevol de nosaltres. L'estat espanyol ens vol amb por, amb incertesa i amb indefensió. Però hi ha una cosa que també és cert i és més poderosa. Mireu quanta gent som avui. Mireu què genera la seva repressió. Unitat, mobilització i cooperació. Si seguim així, si seguim amb alegria i unitat, no podran res, mai. No podran empresonar la voluntat de tot un poble. No podran aturar la voluntat d'un poble que es vol lliure. Per acabar, hem de seguir com fins ara, mobilitzant-nos, sense incidents, mobilitzant-nos pacíficament, mobilitzant-nos tanta gent com fins ara i tantes vegades com calgui. Moltes gràcies una vegada més de part de totes les persones que apareixen a la denúncia. Moltes gràcies. Visca el poble i visca Catalunya! L'acte, moltíssimes gràcies a totes i tots per haver vingut. Seguirem segurament demà a Barcelona, el diumenge segur que tindrem alguna notícia nova, el dilluns una altra. Continuarem als carrers, continuarem a les places i per tant la cosa va per llarg, prenem-nos amb calma i tenim molta, encara molta feina per fer. No cal dir que en aquest acte no hi som tots. Falten els presos i les preses.